La jornada d'aquest dimarts a la unitat mòbil del Banc de Sang ha estat rodona i s'ha registrat aproximadament un 30% més de donacions de les que es fan en un dimarts normal. El promotor del Banc de Sang de Manresa diu que arran dels atemptats la gent s'ha conscienciat i sensibilitzat molt més. De fet, aquesta va ser la primera oportunitat de fer donació de sang a Manresa després dels atemptats de Barcelona i Cambrils de dijous passat. Estem bé de sang, tenim 8 dies, però la gent volia venir a donar sang, sigui o que sigui, i la gent feien comentaris que falta sang, i el Banc de Sang mentia amb tuit que no, que tenim sang per 8 dies, però la gent volia donar sang. Ara tenim les reserves per 9 dies, 10 dies, vol dir estem bé, i el que volem que la gent que faci com a hàbit, donar sang, és molt important. Dins l'autocar hi havia cua de persones que ja havien fet els tràmits previs per efectuar la donació. D'altres descansaven un cop efectuada l'extracció, mentre que també hi havia qui estava en plena donació. Darrere el fet solidari de donar sang hi solen haver arguments personals, com el de l'Adolfo Nieto, que en va necessitar pel seu fill i des de llavors és donant habitual. Ha sigut molt bona aquesta resposta i penso que és com el mínim que s'hauria de fer. És impressionant la solidaritat que ha hagut, és impressionant. El Banc de Sang, que té les seves dependències als baixos de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa, està tancat durant el mes d'agost i el que funciona i no para de viatjar és la unitat mòbil, que va cada dia a una població del seu àmbit d'influència.